Cada dia després de tornar de l'escola vaig a veure la Joana, la meva millor amiga. Els meus pares estan una mica preocupats per les meves visites diàries. A mi m'agrada anar-la a veure i passar l'estona amb ella. Potser és l'única a qui li puc explicar tots els meus problemes i totes les meves intimitats. Tinc la certesa que la Joana no dirà res a ningú. El dissabte és quan més temps passo amb ella, però el diumenge és l'únic dia que no puc anar a visitar-la. Hola, nenes, bon dia. La Joana i jo no sempre hem estat tan bones amigues. La vaig conèixer fa uns 3 anys. Ella va arribar quan el curs ja havia començat. El seu pare va canviar de feina i es va traslladar a la meva ciutat. La nostra relació no va començar amb bon peu. Més aviat tot el contrari. Es va passar el dia insultant-me i a l'hora del pati tenia el costum de tornar-me una pallissa per quedar-se al meu entrepà. Anar a l'escola per mi es va convertir en un calvari. Estava espantada. Un dia vaig dir a la meva mare que em volia preparar jo mateixa l'entrepà i em vaig fer una truita de bolets. El meu avi m'havia ensenyat des de petit a diferenciar els bolets bons amb els dolents, però no ho tenia gaire clar perquè un dia es va morir en menjar-ne uns de molt dolents. La meva truita estava feta amb bolets de la mateixa classe que els que van acabar amb la vida del meu avi. Vaig arribar a l'escola sabent que aquest seria l'últim dia que hauria d'aguantar els insults i les pallisses de la Joana. A l'hora del pati no em va resultar difícil que la Joana es mengés el meu entrepà. La cosa va ser ràpida, com el meu avi. Quan va arribar l'ambulància, ja era tard. Quina desgràcia, deia la gent. Podria haver sigut la teva filla. Quina sort que heu tingut, els hi deien els meus pares. La Joana va morir i jo vaig a visitar-la cada dia al cementiri. La gent es pensa que em sento culpable, però res més lluny de la realitat. Les primeres setmanes escopia i em pixava sobre la seva tomba. Però ara cada vegada em sento millor anant-la a veure. Aquí estudi i faig els deures. A molta gent no li agraden els cementiris, però per mi és el millor lloc del món. Ja no em pixo sobre la seva tomba, però abans d'anar-me'n sempre l'escupo. I'm sitting alone by my window at home. See the sun shining bright, but I can't get no light. Oh, it hurts me so strong. Tell me why things went wrong. Tell me why must this be? Why did this happen to me?